Dades com aquesta o com el fet que el català com a llengua inicial a Catalunya, al Principat, sigui només usat per un 31% de la població, fa que ens preguntem, i aquest és el títol de la taula rodona, si el català va cap a la residualització. I per parlar-ne, avui la Universitat Catalana d'Estiu ha convidat Gabriel Bibiloni, Enric Gomà, Montserrat Serna Maria Carme Junyent i Montserrat Sernes. Hem quedat que ho faríem per ordre alfabètic, per seguir algun ordre. Els hem proposat que ens facin un diagnòstic de la situació i deixaríem per un col·loqui posterior les propostes sobre què consideren que cal fer per redreçar la situació. Començaríem per Gabriel Bibiloni, que és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, que des del 1975 és professor de la Facultat de Filosofia i Lletres de Palma i és autor de nombrosos treballs en l'àmbit de la sociolingüística sobre la normativització de la llengua i la toponímia. Ha estat director del Servei Lingüístic de la Universitat de les Illes Balears, assessor de l'Ajuntament de Palma, membre de diversos consells relacionats amb l'ús lingüístic, membre del Consell Assessor de la Gramàtica Catalana de l'Institut d'Estudis Catalans i a l'equip redactor de la Gramàtica del Català Contemporani. En el camp de la recerca ha orientat l'interès cap a la teoria i la planificació de l'estàndard, les interferències lingüístiques i l'anàlisi de la situació sociològica del català. Ha publicat una desena de llibres, una trentena d'articles i les seves opinions són sovint públiques a les xarxes i també en el seu blog personal. I segurament que molts l'heu seguit o l'esteu seguint. Endavant, Gabriel. Bon dia a tothom. Quan tenim un problema, i amb la llengua catalana tenim un bon problema, el primer que s'ha de fer és un bon diagnòstic i després cercar solucions. Jo us faré el meu diagnòstic, encertat o no, ja es veurà. I segurament també serà un diagnòstic enfocat molt de la perspectiva de les illes, que és d'on soc jo. I si a cas, doncs aquesta visió ja es compensarà després amb altres visions. Bé, la qüestió que ens ha portat aquí és si el català va camí de la residualització o no. La meva resposta és que sí. Jo crec que sí, que hi va. Si això m'ho haguessin demanat quan jo tenia 20 anys o 30, segurament hauria dit que no, però ara començo a creure que sí. Ara bé, aquesta afirmació també demana moltes matisacions. En primer lloc, les diverses àrees de la comunitat lingüística tenen ritmes diferents. Hi ha algunes zones on el català ja està residualitzat, com algunes... Això és el meu micro que fa això? Com alguns punts del sud del País Valencià o la Catalunya del Nord. La Catalunya del Nord. Sí, d'acord. A la Catalunya del Nord el català és evident que està ben residualitzat i segurament sense solució. Però bé, el que ens hem de demanar és què vol dir que una llengua es troba residualitzada. O què vol dir la residualització d'una llengua.
La paraula residualització no és el diccionari. Això no vol dir que no es pugui emprar, perquè hi ha moltes paraules que no són al diccionari i les podem emprar. I també hi ha paraules que hi són i potser val més no emprar-les, no? Residualització és un derivat de residualitzar, que tampoc és el diccionari, i residualitzar és un derivat de residual, i residual és un derivat de residu, que sí que és el diccionari. I el diccionari ens diu que un residu és allò que resta d'una cosa quan li han llevat una part o unes parts. El que passa és que quan diem residu, tots pensam en una cosa molt petita, no? Una cosa molt petita que resta. Un residu és una cosa molt petita. Si no, ja no és un residu. Quan parlem de llengües residualitzades, doncs hi ha casos molt clars. Europa. L'irlandès és una llengua ben residualitzada, si no ja pràcticament extingida, i convindrem tots que un cas molt clar de llengua residualitzada és l'occità. L'occità va ser una gran llengua d'una gran comunitat lingüística i en aquests moments, i tristament, l'occità és una llengua que en el seu territori històric parlen, no sé si és un 5 o un 6% de la població. I segons diuen, si s'agafa la gent més jove de 45 anys, és un 2%. No? Clar, això és un exemple molt clar de llengua residualitzada o residual. Afortunadament, el català està lluny encara d'aquesta situació. El que passa és que la situació del català és molt complexa. El català és un cas únic, sempre es diu, és un cas únic entre les llengües europees subordinades. En part perquè hi ha un gran desfasament entre els locutors o els parlants, que es diu més sovint, però en les llengües de l'entorn es diu més aviat locutors. Hi ha un gran desfasament entre els locutors competents, és a dir, els qui tenen competència, els qui poden parlar en català, els que saben parlar en català, i, per altra banda, els locutors reals, que podríem dir, és a dir, aquelles persones que parlen habitualment en català. Llavors, les enquestes ens diuen que, fent una espècie de mitjana general de la comunitat lingüística, els locutors competents en català, els qui saben parlar en català i el parlen o més o menys, són un 80%, al voltant d'un 80%. En canvi, els locutors que tenen el català com a llengua habitual o com a llengua d'identificació, són conceptes diferents, però no varia molt d'una a l'altra, estan en el Principat i a les Illes estan al voltant del 36% només. I a les ciutats com Barcelona o Palma, aquests parlants habituals de català, és a dir, les persones que van pel món parlant en català realment, això baixa encara una mica més, està al voltant del 30%, i a la ciutat de València no arriba al 15%. És a dir, les enquestes ens diuen, les enquestes que es van fent cada X anys, ens diuen que el català va perdent parlants. I si va perdent parlants, vol dir que pot anar cap a la residualització. No estem en situació de residualització, però sí de minorització, que vol dir que els catalanòfons en el nostre territori ja hem esdevingut una minoria. I això és molt greu. Això és molt greu, perquè quan això s'esdevé, doncs la situació es complica molt. I això ha passat darrerament. Jo record que als anys 80 vaig participar en enquestes sociolingüístiques, a les Illes, per exemple,
als anys 80, els parlants habituals de català estaven al voltant del 70-75%. Han passat al 36% en 40 anys. Aquesta és, per tant, la situació. El català va perdent parlants i pot esdevenir, no sabem quan, però pot esdevenir una llengua residual. Però a mi m'agradaria també diferenciar dues coses que crec que s'han de diferenciar. Parlem de residualització, que és, per una banda, la residualització dels locutors i, per altra banda, la residualització possible de l'ús. Locutors, per una banda, i ús per l'altra. Són dos processos que van molt lligats, però són dues coses diferents, són dos conceptes diferents. Fins ara he parlat de la minorització, d'una possible residualització, que és difícil aquesta paraula, dels parlants, però també és molt important el concepte de residualització possible de l'ús, que és, crec, el problema principal que tenim ara. Partíem fa 40 anys o 50, partíem d'una situació en què el català estava exclòs, absent dels dominis públics, dels àmbits que es diu més normalment, però també en les llengües del nostre entorn es parla més de dominis. El català estava exclòs dels dominis públics, dels dominis formals, però era completament present en el carrer. I el que ha passat en aquestes darreres dècades és que s'han canviat les tornes, la truita s'ha girat. El català ha accedit als dominis públics i als dominis formals, amb la qual cosa el català ha guanyat prestigi, però al mateix temps, així com el català accedia a aquests dominis públics, anava reculant al carrer. I ara el problema que tenim és que anem perdent el carrer. Quan dic el carrer, vull dir les interaccions, els comerços, les oficines, els hospitals, a la vida pública en general. Excloc, per tant, les comunicacions més privades. Per això entenc per això quan dic el carrer. I el problema és que ara anem perdent el carrer. Jo visc en un espai que podem dir l'àrea metropolitana de Palma. Ja deia abans que ho veig des d'aquesta perspectiva. I us puc dir que en aquests moments, en aquesta zona, en aquesta àrea, l'espanyol ha esdevingut la llengua normal, habitual, per defecte, d'adreçar-se a un desconegut. Tu vas als comerços, sobretot als grans comerços, vas als hospitals, vas a les oficines i tothom et parla en espanyol. Potser no passa a una conselleria o un ajuntament, però fora d'aquests àmbits oficials, l'espanyol ha esdevingut la llengua en què s'adrecen tothom, pràcticament tothom, als desconeguts. I això és molt preocupant. I llavors què passa? Que també hi ha una altra norma social que està profundament arrelada a les illes i per tot, que és que quan algú et parla en espanyol, doncs tothom respon automàticament en espanyol. Llavors què passa? Que si la llengua en què ens adreçam sistemàticament a un desconegut és l'espanyol i la llengua de respostes també és l'espanyol, doncs el català desapareix. I es donen cada dia milers de converses en espanyol quan els interlocutors pot ser que siguin tots catalanoparlants. Una altra dada que a mi m'impacta. Vas pel món
en aquesta àrea que he dit, i et trobes multitud de joves, els comerços, on sigui, que tu els parles en català i és que ni tan sols et poden dir bon dia, no te parlen en català. I tu penses, són joves, normalment nascuts a Mallorca, criats a Mallorca, que han anat a l'escola que els ha ensenyat català, molt probablement han anat a l'escola en català, perquè en gran mesura el català és la llengua vehicular de les escoles, han aprovat un any rere any l'assignatura de català, i tu els dius bon dia i són incapaços de dir-te bon dia. I dius, què passa aquí? És a dir, això és un fracàs, no? L'escola els ha ensenyat català, però potser no els ha ensenyat que el català és una llengua que serveix per parlar, no? I això és el primer que haurien d'aprendre. I per acabar aquest capítol, una cosa també impactant. Jo, en el meu entorn, cada dia veig uns joves de 20, de 30 anys, que entre ells parlen en espanyol. En el meu entorn personal, entorn pròxim. Joves que entre ells parlen en espanyol. I tots amb mi parlen en català. Llavors, per què parlen en espanyol? Perquè s'està produint un fenomen que jo en dic la nativització de l'espanyol, que és molt greu. Sempre havíem dit que distingim, per una banda, la competència lingüística i, per altra banda, allò que és la llengua principal o pròpia de cadascú. Jo tinc competència en espanyol, però tinc molt clar que la meva llengua pròpia d'identificació, d'ús habitual, és el català. Però, així ho veig jo, quan una llengua, posem l'espanyol, quan en una llengua arribes a tenir un nivell de competència que és exactament igual que la competència d'un nadiu, aquesta llengua, en certa manera, ja és la teva llengua. Llavors, si aquesta llengua, l'espanyol en aquest cas, és una llengua que surt en l'ambient, que és llengua hegemònica, que és llengua dominant, doncs, si és la teva llengua igual que el català, a tu t'és igual. Això és el que passa als joves aquest de què parlaves, que els és exactament igual parlar en català que parlar en espanyol, perquè l'espanyol s'ha nativitzat. Bé, i aquí acaba aquesta primera part del diagnòstic. Després, a la segona part, tal com està programat, m'agradaria dir algunes coses sobre com veig les solucions. 20 minuts és poc per intentar fer propostes de redreçament, si creieu que es poden fer, que esperem que sí, i em permeto afegir-hi una pregunta per si voleu respondre-la entremig, és que una mica ja ho ha insinuat la Montserrat. Milloraria la situació del català en un estat propi? Seguim el mateix ordre de, si us sembla, d'intervenció. Bé, com que resta poc temps, intentaré ser esquemàtic. Abans he exposat com veig jo el diagnòstic de la situació i ara donaré unes notes molt breus sobre possibles solucions. Algunes qüestions clau i unes possibles respostes. Primera qüestió clau. És possible la normalització del català? Continuant emprant el terme que hem emprat, el terme clàssic que hem emprat durant les darreres dècades. És a dir, entenem per normalització del català fer del català la llengua hegemònica en el nostre país en tots els dominis, també en el carrer, en això que dèiem al carrer. És possible? La meva resposta també és que sí. Vaja, que
hem de creure que sí, que tenim l'obligació de creure que sí, perquè és la nostra lluita, perquè és el nostre projecte, perquè si el català s'enfonsa, s'enfonsa la nació. I això no ho podem permetre. Per tant, hem de creure que és possible. Segona qüestió clau. És possible aquesta normalització en les circumstàncies polítiques i jurídiques actuals? La meva resposta és clarament no és possible. I si pensem que és possible, ens autoenganyarem i, per tant, ens autoperjudicarem. En les circumstàncies polítiques i amb el marc jurídic actual no és possible. No vol dir que no es puguin fer coses. Es poden fer coses i es pot millorar la situació de la llengua. Però una cosa és millorar la situació d'un malalt i una cosa és guarir-lo. I el que interessa és guarir-lo. Quines coses es poden fer en la situació política i jurídica actual? Es poden fer moltes coses. Es pot aconseguir que hi hagi més televisió en català, que hi hagi més ràdio en català, que a les botigues hi hagi més rètols en català, que Netflix posi més films en català, que hi hagi més videojocs en català, que hi hagi més sentències dels tribunals en català, que hi hagi el que vulgueu, no? Aquestes coses es poden aconseguir amb el marc actual. No és que es puguin aconseguir, és que es poden aconseguir i que s'han d'aconseguir, que és necessari i és possible. Costa moltíssim, ja ho sabeu, ja ho sabem tots. Aconseguir aquestes coses costa moltíssim, però això és possible. Ara bé, encara que aconseguim tot això, canviarem les tendències de què abans parlàvem, tendència a la pèrdua de parlants, tendència a la pèrdua d'ús. No hi ha cap raó per pensar que revertirem la tendència. Si durant aquestes darreres dècades, així com el català anava progressant en dominis públics i formals, anava reculant al carrer, no hi ha res que faci pensar que això hagi de canviar. Per tant, és molt important que es faci tot el que es pugui fer, però no vol dir que les tendències canviïn. Crec que la solució passa per canvis profunds, radicals i estructurals. I jo crec que el món es canvia en política. En aquest cas, el món es canvia en política lingüística, amb intervenció des del poder. És clar que si tots els catalans no parlants agafàssim ara consciència de la situació i decidíssim que a partir d'avui tots parlarem sempre en català, amb tothom i en tota circumstància, és clar que si poguéssim aconseguir això tindríem el problema resolt, naturalment, però és que això no passarà així com així. Això no passarà així com així. I a mi el que em preocupa, la qüestió és què ha de passar perquè això passi. Què ha de passar perquè això passi. I ras i curt. Crec en dues idees. Primera, la solució requereix una condició sine qua non, que és la sobirania. La sobirania total. Mentre hi hagi un tribunal de l'exterior que pugui decidir què hem de fer aquí amb les llengües, com ha de ser l'ensenyament, que sigui un 25% en aquesta llengua o en aquesta altra, mentre un tribunal de fora pugui decidir les regles del joc que hem de seguir aquí amb la llengua, no hi ha solució. No hi ha solució, perquè això ho hem de decidir aquí només nosaltres. Per tant, sobirania com a condició sine qua non. Segona, ara bé, això és una condició, però després què passa? Automàticament no s'arregla la problemàtica. Després cal que hi hagi política lingüística des d'aquesta sobirania.
però aquesta política lingüística, un nou marc legal, això ho decidirà un Parlament d'aquí o uns parlaments d'aquí. I això dependrà de les majories i de les minories. I no oblidem que els catalanòfons ara són al voltant d'un 36 o una cosa així %. Per tant, hem de tenir en compte tots aquests factors. La solució és complicada, és difícil, però és possible. El que passa és que la lluita ha de ser àrdua, ha de ser ferma, no ens podem enganyar. Ens cal sobirania i ens cal una intervenció des del poder ferma i radical. Molt bé, gràcies.